Hola, què tal? Benvinguts una setmana més a aquest Debat a Bat. Estem ja a la recta final d'aquesta temporada televisiva i avui ens toca parlar amb comunicadors de la nostra comarca. Ens acompanya d'una banda que és molt car de veure aquest home perquè jo no sé què fa si... I quan em veus blanc. I et veig blanc, sí. Sí, sí. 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 A quina part de Sitges estàs tu? Hola, Eulàlia. Vicenç Morando, coordinador de Ràdio Maricel. A quina banda de Sitges estàs tu per no anar-hi? Al centre. Al centre? Al rovell de l'ou. I allà no toca el sol? Allà toca el sol, també. Allà és cert que toca el sol, però me n'he protegit sempre. Soc un fervent defensor de la protecció solar. Molt bé, molt bé. Sitgetans... Ei, però podeu venir quan vulgueu. No, i tant, i tant. Sitges brilla el sol, eh? Exacte. Eulàlia Sòria, com estàs? Hola, què tal? Carles Castro, director d'Eix Diari, com estàs? Jo, Moreno. Tu, Moreno. Tu, sí, sí, no. Ell no ho deixa d'estar mai. Per això no us hem, sí, mai, no us hem posat junts perquè el contrast encara que hagués sigut. Un cop baix. Sí, sí. Jo sóc intermitja, no? Sí. Volem intermitja. A més vas en camisa blanca, que sí, encara, sí, encara ressalta més. En tu ets molt sitgetà, t'estimes Sitges, la gent de Sitges t'estima, però estic segur que mai et faran servir com a promoció de ciutat. No m'he sentit a dir mai allò, la gent de Sitges t'estima, com si fos... Sí, però és una veritat. Una mare de Déu. Home, tots... Que, home vaja, tots, crec que tinc certs aprecis, però sí. No... Em fa una mica de respecte fins i tot d'escoltar-ho d'aquesta manera. No, coi, és veritat, ets una avui persona... Avui Jordi ha començat disparat, eh? Sí, no, he pensat, dic que avui el tinc, dic que... Clar, és que com que no ve mai... Exacte, avui dispara. Hem d'aprofitar-s'hi, eh? Avui dispara. Fins la temporada que ve, em sembla, ja no ens tornarem a veure, per això vull aprofitar. Però estareu aquí, la temporada que ve. Sí. Veus, home? Sí, estarem aquí i esperem que tu també... És que la temporada que ve hem de pensar que no tothom estarà al lloc on és ara. Bueno, però, a més... La temporada que ve sí, que és el setembre. Sí, però acaba el maig, juny. Doncs la temporada que ve... Ah, al final de la temporada que ve. Ah, no tothom estarà on és ara. De tota manera, també ens pots convidar a nosaltres. Home, això està clar. Vindrem a Sitges encantats. Ja ho sabeu que sempre. Portes obertes. Som a Sitges, platges. Platges. Tenim moltes. Sí. I molt petites. Sí, depèn de quina. Algunes molt estretetes. Algunes més estretes, altres que no tant. Platges que s'ha perdut sorra... Saps que no sé per on començar, perquè és un problema... Bé, tothom diu que és un problema molt complex. És tan complex que el primer projecte de regeneració de platges va aterrar Sitges l'any 91. Fa dies. Han passat 30 anys, aleshores era alcalde Jordi Serra, i el Ministeri plantejava una aportació de sorra a la platja de la Fregata, si no recordo malament, d'un milió i mig de metres cúbics, en fi, aquelles coses que en aquells moments eren novedoses per tothom. Hi va haver una revolta popular i allò va quedar sobre la taula. I el cas és que ha quedat sobre la taula qualsevol projecte, diguem-ne, d'estabilització o regeneració per una banda, perquè són qüestions vinculades amb el Ministeri, o sigui, en què et topes? I recordo que una vegada ens ho van explicar, i va bé això per començar perquè tothom se situï, platges, mar, domini públic terrestre, la competència municipal és mínima. Per tant, qualsevol cosa que algú vulgui fer a les platges, pel que fa als usos, ha de tenir el vistiplau de la Generalitat, i pel que fa a obres de més gran ambició, ha de tenir el vistiplau de l'Estat. I, evidentment, des del punt de vista pressupostari, també necessites l'Estat. Per una banda, hi ha un Estat que, evidentment, ha anat canviant, i quan tu vas a Madrid, el teu projecte està al costat de molts altres projectes. Però, per altra banda, tampoc s'ha sabut trobar un projecte o uns criteris d'estabilització de platges, diguem-ne que mereixin una certa unanimitat per part de tothom. Des d'aquelles persones que creuen que fins que no hi hagi una altra forma de fer-ho millor, la draga és l'única forma possible i és la draga que encara ara s'utilitza quan alguns municipis de la costa, com hem pogut veure, estan en situació d'emergència i diuen al Ministeri, si us plau, que vingui la draga i tal, fins a aquells que pensen que prou draga, perquè la draga els especialistes també consideren
i ho consideren amb les dades objectives, que ha fet tot un seguit de maleses al fons marí i al litoral, que ha d'haver un moment en què es digui prou i deixar, diguem-ne, que la natura faci i començar a plantejar mètodes de regeneració natural, que en poden ser molts, però, com deia, de moment no hi ha una postura unitària en això. I ara arribem a la tercera, baula de tot plegat, que és, òbviament, des de... Va, posem una data molt clàssica, des dels 70 cap aquí, des de l'explosió del turisme en el tard del franquisme, les platges i el litoral han estat explotades arreu. És evident que els nostres avis i els nostres pares anaven a la platja, però aquest debat no existia. S'anava a la platja i a la platja trobaves el que trobaves. Si trobaves pedres, trobaves pedres, si trobaves rocs, hi havia hagut temporals que havien deixat les nostres platges fetes un desastre, i d'aquí que als anys 50 Sitges va fer els primers espigons, arran d'un temporal que hi va haver a finals dels 40, que es van dur tota una pineda que teníem arran de mar, però diguem-ne que el debat fora de les platges ha vingut quan les platges, evidentment, són un pol no només d'atracció, sinó econòmicament molt potent. És clar, i ara estem en aquell moment en què, si hem de fer cas als especialistes, no tornarem a tenir, no només a Sitges, sinó arreu, platges amb les dimensions que teníem. Això no tornarà a passar. Per tant, d'alguna manera, per una banda, s'ha de plantejar bé allò que ningú vol plantejar a aquestes alçades, o que costa molt plantejar, després de tants anys d'explotació del litoral, ara t'ho has de plantejar d'una forma, diguem-ne, molt més mesurada que el que havies fet fins ara. I això, d'entrada, ja té unes conseqüències des del punt de vista d'allò de reflexió en una població que, eminentment, basa la seva economia o en el turisme o en l'especulació urbanística, o, si volen, servir l'eufemisme, a la construcció i el desenvolupament. És clar, ara ens trobem amb això, ens trobem amb que no hi ha un criteri definit sobre què fer amb les platges, ens trobem, evidentment, amb les queixes de molts usuaris que veuen que les platges encara no tenen els xiringuitos, perquè també ens hem trobat amb aquest moment de canvi del pla d'usos i d'obertura d'un concurs públic per la concessió dels xiringuitos i serveis a les platges, que s'havia de fer perquè la normativa tampoc ja permet que una associació de concessionaris de platges gestioni les platges, sinó que tu has de fer un concurs públic perquè tothom de qualsevol lloc pugui, si vol, optar a un xiringuito de Sitges, i totes aquestes peces són les que formen ara un trencaclosques molt difícil, perquè el concurs està en fase encara de resolució, estem al mes de juny, fa aquests caps de setmana esplèndids, com és més o menys lògic ja al mes de juny, i és clar, no hi ha xiringuitos a les platges, hi ha aquesta pressió de moltes persones, per una banda neguitoses perquè volen saber el resultat del concurs, altres que han perdut la concessió, i el sector turístic que diu, bueno, alguna cosa hem de fer perquè això funcioni, i un govern que es troba en aquesta tessitura de el concurs s'ha de resoldre, les platges estan com estan, però tenim la convicció de que la draga no hi ha de tornar, i altres membres del consistori que entenen, com s'havia fet en èpoques anteriors o en legislatures anteriors, que fins que no es trobi una solució més o menys consensuada i que afecti menys que la draga ha de venir, perquè les platges han de tenir una certa amplada o hem d'assegurar mínimament la temporada. I tot això, Jordi, Carles i Eulàlia, és el que hi ha sobre la taula. Crec amb una veritat que no podem obviar, que és aquesta. No tornarem a tenir les platges que teníem. Perquè, en això sí, que els científics es mostren absolutament unànims, el canvi climàtic està canviant la fesomia del litoral, però esclar, és que el litoral l'hem explotat molt i hem construït molt, i ara és clar, el mar, nosaltres, passeig marítim, sembla que és d'aquí 2 anys, farà 100 anys. Passeig marítim de Sitges farà 100 anys. L'any 2001 o 2002, en Pere Junyent d'alcalde, va haver un temporal, va haver una galerna enorme, que es va menjar part del parterre de terra del nostre passeig, com segurament molt recordaran si han anat pel passeig, ben a prop del monument al doctor Benaprés. Allò no sé si era un indicador o no, però el mar, que allà sempre ha picat molt, va picar fins a fer cedir
tota aquella part del passeig que en el seu moment tothom va quedar molt impressionat. Aleshores, el Ministeri ja va dir que de cap manera, sota cap concepte, reconstruiria aquell parterre. I com que allò és del Ministeri, perquè la línia marítim terrestre va per damunt de la vorera que separa el passeig de ciment del parterre de gespa, Sitges calla la boca i au. I allò va quedar així. I va quedar així perquè el Ministeri va entendre que no servia de res, o els tècnics del Ministeri van entendre que no servia de res recuperar aquell parterre perquè el mar tornaria a picar i ja ho tornaríem a perdre. Estic parlant de fa 21 anys enrere, d'un debat que va 30 anys enrere. Sí, sí. Per tant, quin és el problema? Quan una cosa no es resol en 30 anys, és perquè no és tan fàcil de resoldre. Sí. No. Sí, això és evident. Això està claríssim. Això està claríssim. Per tant, què és més fàcil? El que ha passat a Altafulla, les platges d'Altafulla o al Maresme, escolteu, que és que o feu alguna cosa, o aquí passarà una desgràcia amb la via del tren, sí, o el que sigui. Doncs vinga, agafa la draga i tira milles. I tapem-nos els ulls i que passi el que sigui, però ho haurem intentat. I com que les solucions, també els especialistes, i perdoneu-me el discurs, són a llarg termini, però a molt llarg termini, no estem acostumats a això. Clar, una cosa que s'ha de regenerar de manera natural. Que d'aquí 10 anys, que d'aquí 20 anys, això estarà millor. Qui? Si estem en una època en què no ens creguem a res ni a ningú. I volem resultats immediats. I volem resultats immediats perquè, a part, ho necessitem. Sí, sí. Perquè, si voleu afegir, hem passat una pandèmia, la gent està així i esclar, la caixa s'ha d'omplir. Sí, sí. Doncs no ens podem esperar a dir, bueno, ja ho anirem. No. Però en tot això ens estem movent ara en aquest inici d'estiu. El que no canvia, evidentment, és que tenim sol, sí, sí, que tenim mar, que tenim platja, però hi ha tot aquest rum-rum, que potser ha passat a molts altres municipis, però que ara nosaltres ho vivim en aquest període de trànsit des de l'Associació de Platges de Sitges, que era la que gestionava tots els xiringuitos, i el concurs públic al qual, diguem-ne, que l'Ajuntament, com tantes altres institucions, s'ha vist obligat perquè vivien en l'època del concurs públic i de la concurrència competitiva, i tothom, si jo visc a França, puc optar un xiringuito de Sitges. I qui li agradi bé, sí, sí, i qui no és així. És el que ens va passar aquí, no? Sí. Aquí a Vallès, sí, sí, ens va passar això quan es va fer el concurs. Quan es va fer el concurs també passava. No hi havia una associació única, però clar, hi havia gent que era xiringuito any rere any. I no, si voleu un afegit, que té molta relació amb tots els problemes que poden patir els ajuntaments. El concurs públic de Sitges per 20 lots de xiringuitos, s'hi van presentar més de 100 empreses amb més de 200 ofertes. Aleshores, tot això et cau a plom a l'Ajuntament, que és un ajuntament que, òbviament, té tot el dia a dia que ha de gestionar. I tu tens un termini per haver d'avaluar els projectes, les ofertes econòmiques, a partir, òbviament, de les bases del concurs que has hagut de redactar tu mateix i que tu has de defensar davant de tot això. Això, des d'un punt de vista de gestió, és clar, col·lapsa, si no la col·lapsa, gairebé la col·lapsa, la maquinària. Perquè, home, un ajuntament pot estar acostumat a un concurs públic en què se n'hi presentin 2 o 3 o 4. És igual, 50. 50. Sí, però no 200. Però clar, tens aquí 200 projectes de xiringuitos, 200... per 20 lots de xiringuitos, 3 o 4 projectes, sí, per cadascun dels lots. Vinga, va, posa-t'hi i a veure què surt. I en això estem. I esperar que no hi hagi massa gent que s'enfadi i que presenti recursos, que bloquegin el concurs d'un determinat lot i que, per tant, aquell xiringuito d'aquella platja, com que algú ha presentat un recurs o una objecció, queda aturat el procediment. Hi ha una pregunta que és obligada. Això per què s'ha fet ara i no es va fer el mes de gener? Segons explica l'alcaldessa, perquè els timings de l'administració ho han marcat així. Ho hem preguntat per activa i per passiva, sí, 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 si evidentment això es podia preveure. I el que ens van dir és que el pla d'usos no es podia presentar abans del mes d'octubre i que aleshores, a partir del mes d'octubre, l'Ajuntament va presentar el pla d'usos i ja li va dir a la Generalitat si abans de l'aprovació definitiva del pla d'usos per part de la Generalitat podia començar ja a tramitar el concurs públic per la licitació de les guinguetes. La Generalitat va dir que sí, però és a dir, hem anat a cavall
a cavall de tot. De totes maneres, vaig sentir l'alcaldessa que deia que era imminent ja que es posessin. No? Sí, el que passa és que, esclar, diguem, és imminent que a finals de juny hi haurà el resultat del concurs. Però, esclar... Les vinguetes les posarem el 15 de juliol, eh? Ah, exacte. Hòstia, noi... Mare meva. Clar, no sé si recordeu que... Si jo he aconseguit un lot, bé, escolta, ho haig de muntar, això. Haig de contractar el personal. Ja sabeu com està la situació pel que fa referència al personal. És a dir, ho haig de muntar tot. No diré que se m'acabarà la temporada, però mitja temporada en l'aire. Home, és que hem anat d'extrem a extrem, eh? Perquè vosaltres recordeu que sempre les guinguetes de Vilanova sempre teníem el punt de vista, home, mira Sitges. Sitges, Setmana Santa, i estan les guinguetes obertes. Clar, estem parlant del 15 de juliol, són 200 propostes, etcètera, etcètera, una adjudicació, dits creuats perquè no hi hagi cap mena de recurs, problema d'objecció de recurs, perquè ja estem perduts, unes guinguetes que s'obriran quan s'obrin, un personal que no has pogut agafar prèviament, clar, perquè tu a lo millor si amb un personal a l'1 de juny, amb la manca que hi ha de cambrers, tothom des del mes d'abril està buscant cambrers com a bojos, clar. Ves el 15 de juliol i digues, ara necessitaria 3 cambrers. O sigui, us espera un estiu... Ens espera un estiu molt complicat i, sobretot, quin és el problema? Tot això genera moltes tensions, però moltíssimes. Perquè, evidentment, l'Associació de Platges ha portat les platges durant 30 i escaig anys. Són gent molt coneguda, Sitges, molt apreciada. Evidentment, hi ha persones que ho faran millor i altres que ho faran pitjor, però està clar que després de 30 anys hi ha un vincle. Molts d'ells, ja des del punt de vista familiar, ja havien estat a les platges amb la seva família. Per una banda, hi ha això. És a dir, hi ha una part emocional que és molt potent. Però, és clar, aleshores hi ha una part administrativa que té els timings que té, perquè si jo presento recurs, tinc 10 dies de temps per presentar recurs, 10 dies més perquè d'allò... Que resolgui. Anem afegint temps, i temps vol dir tensió, i tensió vol dir, està clar, en ple estiu una situació com aquestes, el que deia l'Eulàlia, què passava abans? Per Setmana Santa, alguns obrien. Sí. Què és el que podia passar? Que venien els inspectors de la Generalitat i d'acord amb el pla d'ús us deien, escolti'm, aquí a la platja tens 2 metres de platja, no pots obrir. Ja està. I bé, l'inspector ha vingut, ha dit que no es pot obrir, ens esperarem a l'estiu. Però clar, és que ara no. Ara, diguem-ne, no n'hi ha ni un de xiringuito. És a dir, qui vulgui allò, que hi ha molta gent que aboga per això també, eh? Sí, sí, hi ha gent per arribar a la platja virginal. Vull una platja. Sí, sí. Vull una platja, no vull música, no vull... No, vull una platja, sí. Arribar a la platja i veure la platja, veure sorra a un costat, sorra a l'altre. A més, és que, clar, tot aquest concurs en el qual has entrat, vol dir que, vale, t'ho han concedit a 15 de juliol, però arribarà la Generalitat a 1 d'octubre i dirà els xiringuitos tancats, tots a casa, dic l'1 d'octubre, que desconec completament. Sí, però és igual, la temporada fins octubre. Quina data té, eh? Però clar, arribarà un moment i dirà, fora. La concessió és a més d'un any, suposo. La concessió és a 5 anys. Això no ve dir 5, em sembla que no pot passar de 5 anys, eh? Si no recordo malament, a 5 anys. És a cada 5 anys que sí. Mare meva. Però esclar, en 5 anys, jo, comptant aquest. Ah. Sí. I aquest ja pot ser que l'hagin perdut. Diguem-ne... Aquest el perds. Aquest, si no el perds, les garrapes. Sí, sí, sí. D'alguna manera. Sí. A Vilanova aquest problema no hi és, de no, platges? No, només tenim els ocellets aquells que corren per allà protegits. El corriol camanegre. El corriol camanegre. El que sí, hi ha un tema comú Vilanova-Sitges, no sé si tan acusat a Sitges com últimament a Vilanova, és el tema de l'oci nocturn, la inseguretat que genera, que... No sé, Sitges, com aquí... Bueno, la Geltrú, Barri de Mar... Que... Bueno, ara sembla que són els dos punts més calents. La veritat és que, bueno, tornem a estar al mateix. S'ha d'actuar i s'ha d'actuar de pressa. Home, no, és que clar... Bueno, escolteu, mireu, jo no sóc experta en la matèria de seguretat, però haig d'imaginar que hi ha algú que sí que és expert en tema seguretat. Segurament no som els dos únics barris del món on s'ha posat una problemàtica, no ara ja de soroll, sinó una problemàtica d'altres violències. Ho tindríem que solucionar. Vull dir, no és allò de dir qui dies passa en Jampeny, eh? És que clar, el moment que això s'estableixi, això cada vegada anirà a pitjor. O sigui, ja és lo terrible dels veïns. Ah, tu comences a sentir cridar al carrer,
aquesta mateixa persona, aquestes imatges que hem vist tots de la façana amb sang, aquesta persona va passant els dits, pica la teva porta de garatge, et dona un susto de mort, perquè clar, dius, bueno, ara el següent ja és que m'entrin a casa, o sigui, és una situació, parlo de la Geltrú, que em perdonin la gent de mar, però és que no sé exactament amb ells què els hi està passant. Però és una cosa que s'ha de resoldre, o sigui, hem deixat podrir el soroll. No s'ha fet mai res, pràcticament res. Ho he dit moltes vegades i ho torno a dir. L'única regidora que realment va venir sobre terreny i que va fer petites coses, no van donar unes solucions miraculoses, perquè no n'hi han de solucions miraculoses, va ser l'Encarna Grifell. O sigui, va ser una persona que va actuar molt ràpid. Fa anys, eh? Fa molts anys. Però després, mireu, en època de la Neus Lloberes, i en èpoques anteriors, socialistes i tal, sempre hi ha, suposo que ara es fa igual, la visita al barri. Anem a visitar el barri amb l'associació de veïns. I jo recordo molt l'època de la Neus, perquè a la seva secretària li vaig dir, val, doncs mira, una bona hora seran les dues. I ella em va dir, no, home, les dues és hora de dinar. I li vaig dir, no, estàs confosa. Les dues de la matinada, que és quan el meu barri té el problema. Llavors el que vull és que es vegi el problema real. No que vinguem a veure el barri a aquella hora. No, no. O sigui, fem-nos realment a la idea del que està passant. Un alcalde viu a Francesc Macià, per dir alguna cosa, vull dir, no sé, per exemple, l'actual alcaldessa tampoc no sé quin barri viu, i allà, bueno, doncs té la problemàtica del carril bici. No, doncs ho has d'anar a veure in situ. O sigui, el pobre president de l'associació de veïns actualment s'està partint el pit a la 1:30 de la nit a anar a fer vídeos per poder documentar tot allò que està passant, però això no és la seva funció. O sigui, torno a dir el que he dit altres vegades, escolteu, els veïns no ens paguen per il·lusitat. Sí, sí. El problema, de totes maneres, Eulàlia, sempre ha anat canviant, i ara estem parlant de Vilanova i per això estem parlant de la Geltrú i del barri del Mar, perquè ara tenen aquests problemes. Però recordeu que quan l'UFOS funcionava, el carrer Llançà, tot allò, era un caos. Quan teníem el Clip, el carrer Llibertat, al costat de casa teva, sí. Xou, també. A Sitges, tots els veïns de 2 de maig, emprenyats. Els de l'Atlàntida, la gent benestant de Can Girona, emprenyats. O sigui, el problema ja no és la concentració de tres locals que pugui haver-hi a la Geltrú i això. El problema és que ens hem acostumat a sortir d'una manera diferent i que hi ha una violència de la nit molt més complicada. Abans, hòstia, havíem sortit igual i l'havíem agafat igual i acabes allà raconat, però no t'acabaves esbarallant. Ara, a la mínima, hi ha una baralla. Sí. Per tant, sí, és veritat, necessitem més policia, perquè el que no pot ser és que l'altre dia, quan hi havia la baralla aquesta dels bates de béisbol, les navalles i no sé què, tinguin dos cotxes de Mossos o tres perquè la policia local estava fent un altre servei i no pot venir. Ens falta policia, intimidatòria, però també ens falta educació. Sí, ens falta educació, però perquè mira, no anem enlloc, si no. Perquè si no, els mourem. Si fiquem allà una patrulla que estigui a la plaça Lledoners tot el dia mirant-se la gent, aquesta gent es desplaça i se'n van a un altre lloc. Però mira, acabarem dient allò dels bars no en tenen cap culpa i tal. Certament, no en tenen cap culpa. Però saps què passa? Que si no hi haguessin 5 bars, no tindríem el problema. Llavors, potser, jo sempre he liderat el mateix. Escolteu, si en lloc de 5 bars tinguéssim 5 supermercats, tindríem un problema. Que seria que a les 5 del matí, 5 camionassos descarregarien material. Potser el que hem de saber veure és com orquestar una ciutat, tornarem a el que hem dit tantes vegades, que mida 90.000 habitants, com hem de repartir els usos en els barris i en els llocs. Si ho descobrim, i evitar fer guetos del que sigui. O sigui, no posem 5 supermercats, llevat de que sigui a les afores. Cuidado, que si parles amb els veïns que viuen davant de l'UPC nova, diguéssim, és que ara no sé com es diu aquell el carrer, aquella gent t'ho diu. A les 5 del matí vaia sorollada amb els camions que entren. Vale? Però és un espai molt gran. O sigui, fer concentració
d'una mateixa activitat econòmica acaba portant un problema. Sí, però si acabem descobrint la solució, potser l'hem d'extrapolar a tot arreu, a tot el món. Perquè vagis on te vagis, a qualsevol poble hi ha una zona de bars. Sigui Vilanova, sigui Sitges, sigui Calafell, sigui Lleida, sigui... Clar, repartir els bars, la gent... Amb els mateixos problemes, eh? Sí. Amb els mateixos problemes, eh? Vull dir que no és, no és un problema que estem parlant de Vilanova. Avui, si hagués estat el Didac, que ens hagués explicat sí. històries de lo que estava passant a la porta de la discoteca de Vilafranca, que estaven amb el mateix problema. Clar, hi han dos discoteques i dos bars. Però és que al final la gent va on hi ha tres o quatre bars. Sí, clar, el circuit que sigui el més petit possible. Quants bars, quants... locals d'oci pot haver-hi a Poble Sec. Jo crec que aquí hi ha una... Espera, sí, no m'ho contestis ara. No m'ho contestis ara. Fes-ho. Què parlar? Te'n puc esperar? No, i tant, no. No. Però fes-ho després de la publicitat. Vinga, vinga. Tornem de seguida, no marxeu. Ja tornem a estar aquí i estem compartint avui aquest debat amb el Carles Castro, director d'Eix Diari, amb l'Eulàlia Sòria i amb el Vicenç Morando, coordinador de Ràdio Maricel, i que... Li tocava hem... tant, la tanda. Hem deixat amb la paraula a la boca. I com que això tampoc no està arreglat... No hem fet concurs públic. No, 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 i no s'arreglarà. No, però... I jo crec que és una qüestió de cicles, eh? Per alguna raó, que tampoc se sap explicar, molt sovint aquestes situacions... van voltant, passen un... És a dir, en nosaltres, des de la nostra perspectiva, el que s'ha vist a Vilanova, és clar, fa impressió. Fa impressió en el sentit, i jo crec que aquí hi ha una línia, que és la línia que marca la qüestió troncal de l'assumpte, que es diverteixi tothom que vulgui. Ara, és clar, que no pot acabar, és algú ensangonat arrossegant-se per les parets. Ja està. La resta, diguem-ne que formarà part, amb major o menor intensitat, d'allò que s'ha viscut tota la vida, que és la necessitat de poder socialitzar, de poder-se divertir, algunes vegades d'una manera més intensa, d'altres vegades d'una manera més conciliable amb el veïnat. És clar, a Sitges aquest debat l'hem tingut moltes vegades i tampoc no ha tingut solució. I com que en alguna de les tertúlies n'havíem parlat, el marc legal d'ara no és el marc legal de fa 40 anys, el soroll al carrer està normativitzat, fa 40 anys no ho estava, i fa 40 anys el 2 de maig a Sitges era d'una manera i ara n'és d'una altra. Dic 2 de maig perquè és la forma comuna, sí. 1er de maig del 1838. A partir d'aquí, el veïnat ha canviat, la forma de percebre l'ambient de carrer, la gresca del carrer, ha canviat. La gresca, com deia l'Eulàlia, també ha variat d'horari. Oh. Ara, a les 2 de la matinada, és l'inici de la nit. Clar. És que nosaltres sortíem a les 10. Sí, I abans sí, era el final de la nit. I tornàvem a les 2, sí, bueno, ja anàvem tard a les 2. Això, també, és molt diferent que a les 6 del matí no senti res, que a les 6 del matí passin per davant de casa teva, doncs, bueno, una desfilada, una romeria, de persones arrossegant-se i de cridant-se, em perdonaran ara els espectadors, i joder puta, te voy a matar, tal. Que, si m'ho permeteu, com que a vegades ho he escoltat, arriba un moment que és tragicòmic, perquè personalment arriba un moment que dius, escolta, però com es pot dir tantes coses a una persona enmig del carrer, que té bo, i tal. I després, a l'endemà, diguem-ne que la vida tornarà a ser igual. Però tot això forma part, i jo crec que tots hem viscut situacions així tota la vida i es continuaran vivint. El problema és què passa quan això deriva en situacions, i no sé si la pandèmia ha ajudat això, el que dèiem, que tothom està, no sé si tothom està més alterat o hi ha un estat general que a la mínima de canvi, jo em pego amb qui faci falta. No sé si és això, perquè el que no s'ha fet és
una certa anàlisi de les coses. És a dir, perquè acabi una persona ensangonada a la Geltrú, o perquè a la Daurada hi hagi aquella batalla monumental, bé, això per què ha passat? Per què ha passat? Perquè deu haver unes raons del per què ha passat. Perquè això no passa d'un dia per altre, perquè si passés d'un dia per altre ja no en tornaríem a parlar mai més. Mira aquella nit, jo què sé, anaven tots molt malament i va d'acord. El cas de la Daurada, l'Orlando explicava un dia a la ràdio, i va ser molt clar perquè era... es veia venir que allò es podria complicar i van dir, escolta, anem a parar la festa perquè la gent ja marxi, perquè aquí la gent ja comença a estar amb uns límits que... I va ser parar la festa i dir... Per què pares la festa? Ara que estic jo aquí a tope... Abans anàvem a la discoteca i quan et posaven... Ja senties la música, que... Sí, catxis, i estaves allà, acabaves de ballar, estaves allà i t'anaves. Punto. Diguem-ne que tothom que no. assumia sí, que hi havia sí. un final, sí. molt bé, i que hi sí, tornaríem. Sí. Sí, sí. D'acord? Doncs la il·lusió sí, sí. de tornar-hi. Ara, les mateixes forces de seguretat et diran que quan hi ha una multitud d'aquesta categoria... No hi fa res portant la policia. Bé, no hi fa res. No hi van. Sí. Diguem-ne que més aviat ho pots empitjorar. Sí. Sí, sí. Aquesta és la teoria, sí. sí. Aquesta és la teoria. Però llavors clar. Els veïns dius, bueno, i exactament... Diguem-ne, no puc discutir la teoria dels professionals, però clar, els veïns tenen una veritat que és evidenciable. Davant nostre, davant de casa nostra, estan passant coses que ens fan por. Algú pot fer alguna cosa? I aleshores queda aquesta pregunta a l'aire... perquè arreglar això és tan complex, perquè els orígens d'això també deuen ser prou complexos, que repeteixo, això no passa perquè sí. Jo sempre penso que no passen perquè sí aquestes coses. I d'una forma reiterada, que l'Eulàlia deia, mira, la Geltrú aquest cap de setmana no sé què, que l'altre cap de setmana a Vilafranca... No sé... Això jo crec que no passa perquè sí. No és allò de que, mira, una nit s'han conjurat els planetes i els astres... No, això passa perquè hi ha una certa inèrcia general a... un determinat comportament o una determinada forma de viure o lleure que està conduint o està derivant cap a això. I aleshores crec que, per una banda, els establiments, els professionals del lleure, són els primers que han de poder aconsellar a la resta de mortals, perquè són els que ho veuen. De la mateixa manera que l'Orlando deia, ja ho veiem a venir, aquest ja ho veiem a venir, això nosaltres no ho podem dir. Jo penso una persona que es dedica a això, a tal hora dirà, ui, mare de Déu. Sí. Ja n'hi ha 10 allà que em fan... sí. Ja està. Jo penso doncs, són que... aquestes persones les que han de possibilitar també que entre tothom es puguin trobar, jo què sé, mesures, determinades maneres de poder anar gestionant tot això, no d'un dia per altre, però que en puguem o que es pugui reconduir. I després hi hauria la necessitat de a veure què fem amb l'oci, ajuntament, permisos, plans d'usos... locals d'oci, on els concentrem, com els posem, tenint en compte que clar, cadascú té una certa llibertat a l'hora de posar un negoci que vulgui. Jo durant el temps que estàvem circunscrits al soroll, és veritat que la gent que hi entén de seguretat deia que no, però jo deia, escolteu, és una qüestió numèrica. O sigui, a les 3:45 o a les 3 tanquen 4 locals. Queda obert a la Geltrú 2 locals en aquell moment i a l'estiu 1. Si a dintre de cada local hi ha 300 persones i aquestes persones han sortit de casa anant bé a la 1 de la nit i són les 3, els hi manquen 2 hores d'oci. Això ho entenem tots perquè és numèric. I si deixéssim els bars obrir fins a les 5? Clar, potser evitaríem, perquè aquella persona que està a un bar, que ja està xerrant i que ja està bé... Potser aquesta persona doncs, no sortiria al carrer perquè no tindria la necessitat d'anar a buscar un local que estigués obert fins a les 5 o fins a 5:45. Perquè jo ho entenc, que si has sortit a la 1, home, a les 3 no has acabat la teva estona d'oci. Això és normalíssim. Nosaltres sortíem a les 10 i ens durava fins a les 2. O sigui, 4 hores és el mínim d'oci. La perspectiva ara és una altra. És una altra. I la nit acaba quan surt el dia. Clar, llavors dius, aviam... fem això, no? Vull dir, no ho sé, mirem alternances. Però que està clar, com diu l'Eulàlia, algú hi ha de pensar en això. És a dir, que no pot ser que passin aquestes coses, perquè ja us dic, des de la distància, perquè això no és allò de dir, mira Vilanova, no, mira Vilanova, res. No, això ha passat això, i això no diré que sigui una rifa, que li pot passar a tothom, però diguem-ne que ho mirem amb aquella preocupació de dir... Quan et toca directe, dius... Exacte, que l'oci, què passa perquè això acabi desembocant d'aquesta manera? I
Nosaltres, jo recordo que ens va impactar enormement a Sitges fa 11 anys i era el 7 de juliol del 2011 quan a primera hora de la tarda van apunyalar un noi i va morir al carrer. I allò va ser una sotregada, era un noi jove. En fi, allò... Esclar, afortunadament, després de situacions d'aquestes, no n'hem viscut, o a menys d'aquella magnitud o del sotrac que va provocar allò. Però jo recordo que molts joves deien en aquell moment que la nit havia canviat. Que havia canviat. Que hi ha persones que també arriben a la nit no amb ganes de divertir-se, sinó amb unes altres intencions. Que la seva diversió es mou en un altre registre. Si n'hi ha moltes, poques, si aquestes persones responen a una situació social que és la que és i que no s'ha pogut conduir, el que sigui. Però és evident que si jo surto a divertir-me, diguem-ne que difícilment admetré que la nit m'acabi malament. Però és que, a més, això té molts fronts oberts. Sí. Hi ha un altre front, que normalment no en parlem, perquè al fons de la violència, potser és una paraula massa grossa, però de tot el que està passant és prou gran com perquè les altres coses es dilueixin. Però algú s'ha parat a pensar que les persones que viuen a Baixa Mar i que viuen a la Geltrú van comprar un pis amb molt esforç i que aquest pis s'ha devaluat d'una manera terrible? Clar, tu, abans de fer un desembolsament molt important com és el comprar-te un pis, miraràs molt bé el que hi ha al teu voltant. O sigui, és una altra part de tot aquest problema, eh? És una sèrie de veïnat molt atrapat allà perquè no té cap mena de sortida tampoc econòmica. En el cas de Sitges és el que van viure molts veïns del carrer Bonaire, que és el carrer que està just al costat, diguem-ne, de la zona d'oci, i el soroll de nit, els tenia, i van venir, i va haver un important debat amb l'Ajuntament perquè els tècnics de l'Autònoma van evidenciar que els nivells de soroll allà donaven tota la raó als veïns. Però bé, què fas? Perquè els veïns eren els primers que deien que la gent se'n va del carrer. Tens l'oci allà, tens un oci que cada vegada està més al carrer, perquè a dins tot allò de la normativa, de que si fumes, si no fumes, te'n vas al carrer, la nit és llarga, i acabem així. I en aquest mateix registre ens posem a l'altre costat les persones que han pagat un disbarat per una casa, i jo no pago un disbarat per una casa, perquè sota hi hagi una plaça i a la nit en vinguin uns amb una bossa i facin... No ho he fet, això, eh? Cop de telèfon a l'Ajuntament, vinga. I aquest registre de les coses, esclar, en algun moment s'haurà d'abordar, perquè implica, no diré que implica molts sectors, però sobretot implica un model social en general. I si és que això ha d'anar així, clar, que vingui, que pensem en més... Sí, home, esclar, que podem pensar en més policia. Però veus que no ho sé. No. És que jo tinc la sensació... No tot s'arregla amb policia. Exacte. No. És que cada vegada tinc més la sensació d'això. I els botellots per la Covid ho van demostrar, sí, que va arribar un moment que van dir, bueno, escolteu-me, fins i tot quan l'Ajuntament de Barcelona es plantejava fer unes zones de botellots, sí, sí, és que ja et rendeixes davant una evidència que no pots gestionar. Sí, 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 sí. Doncs això ha de venir d'una altra manera, encara que també sigui molt llarg en el temps la resolució, i la primera manera és dir, bueno, tu no pots sortir a divertir-te i acabar estomacant el primer que et trobis i deixant-lo per anar a l'hospital. Això, aquest registre de les coses no pot anar així. Encara que deixis 50 euros de consumició molt local. Això no pot anar així. Sí, sí, estem d'acord. Canviem... Sí, canviem perquè... Aquest no el solucionarem. No, això no ho solucionarem. Perquè les solucions aquestes de les zones hermètiques que hi havia hagut i no sé què, encara era pitjor. Mira com van acabar. Van acabar, sí. Ens ha pregut, eh? Sí, sí. Perquè, clar, era allò, bueno, els fotem tots allà... I a veure qui s'hi acosta, si hi ha algun problema. Dels botellots, durant la pandèmia. Escolteu, que d'aquí un any ja tindrem eleccions passades. Fins ara dèiem, tindrem eleccions, ja tindrem eleccions passades. Ui, sí. 27 de maig? 27 de maig. Sí, sí, em sembla que sí. 29, em sembla. O 29, sí. Darrer diumenge de maig. Sí, final, sí. Home, final... són les úniques eleccions que no es poden moure. És veritat. Sí, sí. No es poden anticipar ni es pot fer res. Estem de campanya, és que cada vegada que ens veiem ho diem, no? Estem de campanya. Ja fa dies. Ja fa dies que dura això. Encara, nosaltres encara.
Sí, ja sí, esteu... Vosaltres esteu més tranquil·lets. Més tranquil·lets. Sí. Sí, vosaltres perquè amb les guinguetes ja en teniu. Perdoneu, perdoneu. Estem... Ells amb les guinguetes ja en tenen prou. Una mica més. Sí, sí, ja més tranquil·lets. Ja arribarà, ja arribarà. Perquè això, diguem, bueno, ara és el moment, clar, vosaltres, el vostre govern són diferents partits i al moment diguem que comencen a treure... que som l'Ajuntament de Catalunya amb més varietat. Sí. Ens va sortir un ventall tan, sí, sí, tan ampli, sí, sí, que arriba un moment que això, no sé si, si has... què et diré, ha de tenir un punt d'ecumenisme tot això, o ens aclarim una mica entre tots o ho trenquem tot, no? I de moment, esclar, és difícil dir, que va bé la legislatura, home, diguem-ne que ha anat. Hem arribat fins aquí. N'hem viscut de molt pitjors, de molt més tenses, però sí que és cert que és una legislatura, escolta'm, molt esforçada. Va, deixem-ho. Amb uns plens molt llargs. Sí, però és que això però és que hi ha també... tants partits que és inevitable. Sí. Això, ara jo crec... nosaltres pocs partits i també n'hem tingut moltes. Sí, jo crec que és un altre, altre d'aquells assumptes que demostra fins a quin punt el món de la política està allunyat de la realitat. No dic que el destí de la comunicació sigui TikTok, però home, plens de 6 hores, això per descomptat, que des del punt de vista comunicatiu no té cap mena de sentit. Veu, però canvi, cap ni un. Vilanova hem aconseguit fer plens de 15 minuts. Els menys, Bueno, però de 6 hores no, Bueno. Darrerament els plens van molt rapidets, 3 horetes... N'hi ha hagut de molt menys, I es podien quedar amb una hora, Sí, perquè si et quedes només la base, lo important... N'hi ha hagut diversos una hora, Si quedes amb allò important... Amb una hora ho hem ventilat. Aleshores, per què passa això? I a part, és singular el cas de Sitges, també és paradoxal, ho puc dir, perquè tothom sap que ho dic. Tothom assumeix això. I tothom assumeix que això no és normal. I fins i tot ho assumeixen alguns amb una certa gràcia. Mira, què tal? I jo penso entre mi, que bonic, no? Està bé. Que és maco, això. Vull dir, vosaltres, és allò que dir, preguntaries en veu alta, us sembla bé, això? Perquè si no som capaços ni de controlar això, què hem de controlar? Si no som capaços ni de controlar-nos nosaltres mateixos amb debats estèrils que duren eternament i que no porten enlloc i que demanarien algú que s'aixequés i digués, volen fer un favor? Sí. Bueno, però hi ha la ràdio, bueno, hi ha la televisió... I hi ha la impostura. Sí, però la ràdio i la televisió... La ràdio seria, nosaltres ens en anem. Però saps què passa? No, però és que els prens al cap d'una hora i mitja, o els friquis com nosaltres, que ens agrada, i els veiem, la resta... És que saps què passa? La televisió ja no té el paper de fa 20 anys, tampoc. No. Que no hi ha ningú que s'estigui 6 hores davant de la televisió, que no hi ha ningú. I si hi està, doncs que vagi al proper play que li donguin la medalla. La medalla de la ciutat, se l'ha guanyat. No hi ha ningú que aguanti 6 hores, i 6 hores de plens d'aquesta, perdonem, amb tot el respecte que mereix tothom, i saben que us hi tinc molt de respecte, d'aquesta categoria de debat. Això, si això no es pot aguantar, és que no té cap mena de sentit. És que arriba un moment que repeteixes les mateixes coses. Clar, aleshores acabes i a part tothom ja ha assumit, ja ha interioritzat això. És a dir, tothom ja sap que el ple de juny, que serà el darrer dimecres de juny, no diferirà en temps del darrer ple del mes de maig, ni del darrer ple del mes d'abril, ni del mes de març. És el destí. El nostre destí és aquest, perquè ningú és capaç... Jo a vegades feia broma, dic, saps com ho acabes, això? A la que passes les 3 hores, que hi hagi un comptador i les dietes les anem menjant. Cada mitja hora de més... Menys dietes. Anem arrossegant dieta, anem arrossegant dieta, i veuràs tu com acabarem a les 3 hores. O es quedaran sense res. Sí, clar, perquè 6 hores... És bona aquesta. Bona idea, és que l'única manera d'arreglar això, amb perdó, és, però, la convicció plena que els debats han de tenir un sentit i una durada. Sí, és que, a més, amb les diferents comissions i en les juntes de govern... Per alguna cosa hem de servir. Allà ja és on es decideixen els punts i es... El ple municipal és per la gent. Com vols oferir un debat públic en aquest registre de les coses? És impossible. Però si el mates abans de començar, si ja tothom ho sap, però què, avui què? Sí, però és que el dramàtic és això, no? El dramàtic és que arribin els polítics amb aquesta idea de que bé ens ho passarem. L'únic poble de Catalunya en plens de 6 hores. Clar. És que som els millors. I a part, tot això gairebé es va posar en pràctica
en aquesta legislatura, i amb bon criteri, l'hora dels plens es va avançar, perquè ja s'entenia que els plens acabaven molt tard, els plens havien acabat fins i tot a l'hora legal de tancar el ple, que era la mitjanit. I aleshores, per mort de la conciliació de la vida laboral i familiar, avançarem el ple a les 4 de la tarda. Dius, mira, una cosa molt raonada, perquè acabes a les 7, acabes a les 8, o bé, acabes a l'hora de sopar, que hi ha gent que té famílies, que fins i tot els propis regidors i regidores que tenen família. Doncs no, sabent que comences a les 4, escolta'm, Àngels Castilla, m'han donat més marge. Ah, exacte, tens tota la recta de la mata per escolta'm, fins a arribar al final. Fins a les 12 hores per endavant. I això s'ha acabat interioritzant. Tinguis un ple amb una hora del dia més curt o tinguis un ple amb una hora del dia més llarg? Bueno, de tota manera, nosaltres vam tindre un extra, que com s'havia d'anar a veure el Pere Aragonès a Vilafranca, va anar molt rapidet. Veus? Potser veus si també els hi poseu algun però un ganxo. És una altra d'aquelles qüestions que mereixeria debat, que és col·lateral, perquè evidentment la gestió d'un municipi és molt més important que el desenvolupament d'un ple. Però sí que és cert que no genera cap mena d'interès un ple municipal. Que aleshores garballar enmig d'aquestes 6 hores per trobar un debat que valgui la pena o que pugui ser bo per la gent... Esclar, en el darrer ple municipal, l'assumpte de les platges va sortir en una pregunta dels grups municipals al final, al cap de 5 hores de ple. Una pregunta que va contestar l'alcaldessa, molt bé, 10 minuts de resposta, però no. Qui s'està allà sabent que les platges és el tema que preocupa més? Està 5 hores esperant? Està 5 hores allà esperant, que evidentment que són punts que evidentment s'han de portar, perquè des del punt de vista de la tramitació administrativa cal que passi per ple, tot el que vulguis. Però al final, allò que interessa la gent és en els darrers minuts, després de 6 hores o de 5 hores. Per tant, al ple municipal físic, al saló de plens, ja no queda ningú per preguntar res. Perquè qui ha de quedar allà? Ningú. Sí. No, a més és que... Nosaltres, el Canal Blau dona els plens en directe, llavors el que de veritat estàs esperant és que s'acabi el ple, és veure les notícies a l'endemà i veure aquell periodista el resum que t'ha fet de les coses importants, llevat de que hi hagi un punt que t'hagi portat molt, molt, molt d'això i dius, bueno, m'espero. I no sempre és fàcil, eh? No, ja t'ho asseguro. Perquè hi ha plens i és, bueno, vale. Fas cròniques de plens, tu, també? L'endemà. Sí. Amb el cap com una olla. Perquè, esclar, a veure com resumeix. Que esclar que es pot resumir. Com resumeixes 6 hores? Però després de 6 hores, que acabes davant de la pantalla i diries, bueno, què faria jo amb la pantalla? Però tu saps que... Agafa aire i l'endemà, vinga, intenta venir una mica això. Però tu això t'han... I repeteixo, ho dic des de l'aprecio, respecte que tothom em mereix. No, està clar, està clar. Però és que no pot ser. És que no té cap mena de sentit. Però amb això t'han fet un gran favor, eh? Tu ara t'imagines el teu currículum a qualsevol universitat de periodisme dient porto 6 anys de la meva vida en plens de 6 hores i els a ser resumir en 5 minuts. Home, els hi dones una classe magistral. Aquells que diuen que anem per davant de tothom en tot, doncs mira, els plens. També, en tot. Per cert, alcaldables a Sitges hi ha... Alcaldables a Sitges, la... Darrere alcaldable d'avui mateix, que és 2 de juny, han acabat, hi ha hagut també, els propers dies n'haurem de parlar, perquè hi ha hagut un procés una mica alterat de les primàries a Junts per Sitges, però en qualsevol cas hi ha hagut votació de primàries i se sap el resultat i avui s'ha sabut que les primàries han donat, era l'única candidata, d'alguna manera ha estat reformar la candidata, Mònica Gallardo, amb el 100% dels vots de les primàries. Però, en aquest cas, hi havia Magí Almirall, que s'ha retirat del procés. Ha estat una qüestió, diguem-ne, complexa. Complexa en el sentit que ha anat canviant el dia de celebració de les primàries i, d'acord amb aquest canvi de dia, podia beneficiar a un candidat o l'altre d'acord amb el temps que portaven determinats militants d'un candidat a l'altre. És a dir, si les primàries es feien al maig, hi havia militància que es va incorporar al partit al desembre, si se celebraven al juliol, que s'havia proposat la data de l'11 o 12 de juliol, en podia sortir beneficiat un per davant de l'altre. Però hi ha aquí més històries, perquè és un procés veritablement el de les primàries de Junts, molt...
és amb una certa complexitat. Sigui com sigui, a hores d'ara, avui 2 de juny, la candidata de Junts, la darrera que s'ha incorporat, és Mònica Gallardo, l'Aurora Carbonell, l'actual alcaldessa, repeteix, no se sap el candidat o candidata de Guanyem, perquè no repartiran ni el primer, que era Xavier Salmerón, ni Júlia Vigó. Tampoc se sap si el Margalló repetirà com a partit i tindrà candidat, perquè Josep Maria Martínez, que és el regidor, ja va dir que no es presentaria. De Ciutadans, no sabem si Ciutadans com a formació presentarà algú, però els tres regidors de Ciutadans... Home, tots els tenen escrits, ara. Són tres regidors no escrits, però s'han presentat com a futurs candidats de Valens. Nou Horitzó, signat més o menys l'extinció, i el que era regidor de Nou Horitzó, Ignasi Rubí, es presentarà per una formació que es diu Fets per Sitges. Carme Gasulla, és que no em vull deixar ningú, i això ha estat ara aquí ja. Carme Gasulla, dels Comuns Verds, es tornarà a presentar. Queda també per saber les primàries del partit dels socialistes, que estaran entre Elisabet Pérez i Luis Miguel García, que és l'actual cap de llista. Repetiran el regidor de Sitges, grup independent, David Martínez, i no sé si em deixo algú CUP? O alguna. La CUP? No, perquè van Guanyem. La CUP estava integrada dins de Guanyem. 30.000 habitants, eh? Sí, sí. Heu comptat? Perquè... Sí, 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 sí. Probablement sí. Em deixo algú, però... Tenen partits a tot i pleni. Hem d'acabar, però a Vilanova tenim l'Èrica Quintero. Èrica, Juan Luis. Juan Luis. Bueno, Juan Luis no és oficial, és oficiós. Bueno, oficiós. No és oficial. Sí, home, finalment passar... Tenim més d'oficiosos que d'oficials. Ha de passar també primàries. El Gerard Figueres. El Gerard Figueres, Junts i... I tot l'altre. La CUP no està clar que es presenti les eleccions. Sí. Exacte. Sí, sí. Sí, sí. Ens ho tenim més amanit nosaltres. Sí, sí, vosaltres. Sí, tenim tants, de tota manera. Aneu adelantats, com has dit tu abans. Sí, home. Aneu adelantats. Aneu adelantats a tots. Escolta'm, Vicenç, si veieu que no us hi cap els turistes a la platja de Sitges... Nosaltres tenim, eh? Sí. Ens hi cauen uns quants, eh? Sí? Sí, aquí tenim sorra. Sí, sí, sorra tenim moltes. Amb això anem avançats nosaltres. Veus? Veus com amb algú també que sembla mapa a la cara? Almenys amb platges, amb això tenim més sorra. Amb metres cúbics de sorra. Amb metres cúbics de sorra en tenim forces més. Escolteu-me, que hem de deixar-ho aquí, que hem exhaurit el temps. Ens veurem ja a partir del setembre, a partir de la temporada que vam, la nova temporada televisiva. Un plaer que ens hagis acompanyat, Vicenç. T'hem tingut amb comptagotes, però quan has vingut hem gaudit de la teva presència, com hem fet amb l'Eulàlia Sòria, que també és un plaer sempre comptar amb ella, i amb la ràdio també, i amb el Carles Castro, director d'Eix Diari, i amb el Bernat Deltell, amb el Jordi Lleó, que també ens han acompanyat i avui no han pogut estar aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a tots tres, i moltes gràcies també a tots vosaltres, a tots vostès. D'aquí 7 dies tornem. Adéu-siau.